Dow Agroscienses, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agroscienses, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962 80 20 87. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. ¿Qué tal? Buen día. Comencem avui l'espai d'informació meteorològica comentant que el ponent, el tenim a les portes. Ja està passada nit i matinada, s'ha deixat sentir en algun punt del centre, de l'interior de la comunitat. Serà al llarg del dia d'avui quan vagi reforçant-se i demà serà protagonista a tota la comunitat valenciana. Abans d'entrar en matèria volem fer un xicotet comentari, un xicotet incís, perquè molta gent a través del nostre Facebook, recordem facebook.com/horatgenet, es comentava que tot el món comentava que anàvem a tindre un descens, una baixada de temperatures, però hem de tindre en compte on escoltem, on veiem la informació meteorològica, perquè si mirem un mitjà de comunicació de caràcter nacional, segurament parlen d'aquesta baixada de temperatures perquè aquests últims dies estem tenint o estàvem tenint una onada de calor que deixava les temperatures per damunt dels 40 graus al centre oest i sud de la península, i aquestes situacions de més de ponent a aquestes zones fan baixar les temperatures i per això es comenta en els mitjans de comunicació que va a refrescar i de valent, però així a la comunitat valenciana aquestes situacions de més de ponent el que fan és fer pujar les temperatures, especialment junt a la costa, perquè com veurem en les següents imatges també tenim diferències entre l'interior i nord de la comunitat i les zones de litoral. Veig en ahir de vesprada com que hi ha la precipitació, feia goig veure ploure a Fredes, a la tinença de Benifassà. Precipitacions no massa importants, a voltant de 4 o 5 litres per metre quadrat, però sempre s'agraeix, sobretot en aquesta època de l'any, sempre que vinga neta, sense pedra, aquest tipus de precipitació. En canvi, al litoral, aquestes imatges que enviava José Luis Cazallas des de Cullera es mostra un dia completament diferent. Encara es notava la empremta dels vents d'origen marítim, però avui l'entrada de vent de ponent deixarà la mar molt tranquil·la i començaran a pujar les temperatures en zones de litoral. A les imatges del satèl·lit Meteosat veurem en primer lloc aquest fronter de núvols que diumenge deixava algunes precipitacions la matinada de diumenge a dilluns. Després el cel ha quedat lliure de núvols, estem a l'espera d'aquest nou front que entra des de l'Atlàntic, que ja ha deixat precipitacions a Galícia, a Portugal, a la zona centre de la península és on està el front situat, i la part davantera del front és la que hem tingut en les últimes hores. Hem vist aquests núvols alts, veurem millor en l'ampliació, en el canal visible, núvols que s'han deixat veure al nord de la comunitat valenciana, en zones de la meitat sud de la comunitat, i ahí tenim aquesta franja de núvols que va progressant cap a nosaltres i que fins i tot a última hora del dia d'avui portarà algunes precipitacions de caràcter dèbil en les zones més interiors de la comunitat valenciana i reforçarà el vent de ponent una volta ja passat del front. Pel que fa a les temperatures, també hem notat aquesta diferència entre l'interior, on les temperatures han baixat, i trobem valor al voltant d'aixòs 10 graus molt fresquets a Vistabella, Estret de Vilafranca, els 14 del Toro o els 12 d'Utiel, 11 graus hem tingut de mínima de Muz, i la resta de zones de l'interior, temperatures entre els 15 i els 18 o 19 graus. Des del centre cap a la costa, temperatures com els últims dies que no han baixat en tota la nit de 23-24, fins i tot 25 graus que hem tingut de mínima a Benidorm. Així a la Safor, les temperatures potser han baixat lleugerament, però encara trobem 24 graus de mínima a Gandia, 23 a Oliva, a Simat de la Valldigna, 22 a Potries i a Bellreguard i 10 graus a Barx. El ponent serà el protagonista de l'horatge de demà, no deixa de bufar fins divendres. Fem una breu pausa i ho comentem amb tot detall.
Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. La situació meteorològica demà marcada pel ponent, un ponent fruit de la situació de les altes pressions a l'Atlàntic i les baixes pressions entre Gran Bretanya i el nord de França, entre els dos. Una marcada entrada de vents de ponent que agranaran tota la península, enviaran franges de núvols que sobretot seran productives al nord de la península. Amb aquestes condicions, demà, nova baixada de temperatures al nord, on veiem els colors grocs a Galícia, els colors taronja al centre de la península i encara els colors més foscos, taronja o roixos, a la Comunitat Valenciana amb aquesta entrada de vents de ponent. Això, si ho traduïm en el mapa de símbols, veurem com demà de nou tindrem temperatures fresquetes al nord, entre els 20 i els 25 graus. 26 graus és la temperatura màxima prevista demà a Madrid, recorden els 40 graus de fa pocs dies, o també 27, front als 40-42 que tenien a Sevilla. Les temperatures més altes al litoral mediterrani, amb aquests vents de ponent i precipitacions i alguna tempesta a la meitat nord de la comunitat, conforme va vagin passant aquests fronts de núvols. Així, a la Comunitat Valenciana, demà el ponent es deixarà sentir pràcticament des de primera hora del dia. Les temperatures no patiran canvis al centre i a la costa i podran baixar lleugerament a les zones de l'interior. Tindrem pas de núvols al llarg del matí. De vesprada, no descartem fins i tot alguna precipitació de caràcter dèbil a les zones de l'interior, del nord de la comunitat. El vent a última hora del dia començarà a bufar a mestral, al nord baixaran les temperatures i es mantindran sense canvis al centre, al litoral o fins i tot tendiran a pujar. Les temperatures màximes previstes per demà tocant els 35-36 graus en punts de la costa i en canvi quedant de nou per davall dels 30 graus a les comarques de l'interior. Les altes temperatures, el vent de ponent, disparen el risc d'incendis forestal, que demà és extrem a tota la Comunitat Valenciana. Hi haurà que anar molt en compte, tindre en compte també que tenim el telèfon 112 a la nostra disposició per telefonar. Una bona telefonada a temps és un sinònim d'estalviar-se moltes hectàrees cremades. Dijous, potser l'entrada de vents una miqueta més del nord, del nord-oest de mestral, podria fer baixar les temperatures a les zones de l'interior, on encara podrien tindre algun ruixat de caràcter dèbil, no patiran massa canvis al litoral o baixaran lleugerament. Divendres ens espera un dia variable, encara possibilitat d'algun ruixat tant al nord de la comunitat com en zones de l'interior d'Alacant o del sud de València, amb temperatures un poc més altes, i sembla que dissabte baixarien les temperatures, amb un dia assolellat baixarien a la costa, però fins i tot podrien pujar a les comarques de l'interior. De moment és tot, que acabem de passar un molt bon dia. Agrosafor con Rundú, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-2087. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.